Amb Crist tot és tan diferent. El que em commou molt és aquell fragment. Jo faré que tot sigui nou. Puc donar testimoni que quan m'he trobat amb una persona petita, un infant, malalt, m'he preguntat per què té tanta esperança? Per què és capaç de comunicar tanta esperança? És que està en Crist, és que Crist és amb ell. I això ho vaig sentir-ho molt quan va morir la meva germana. Era aquella sensació de dir he perdut la persona que em donava una companyia més forta i és el moment en què he sentit més forta la presència de Crist. Com que va morir la nit de Reis, jo de petit em fascinava pensant en la nit de Reis i sempre amb il·lusió he viscut la nit de Reis i vaig pensar, ara que la Rosa ha mort, entenc més quin és aquest estel. És l'estel de l'esperança. Crec que sense Crist no sabria què és l'esperança. Crist és el miracle de l'esperança. Per això tinc fe.